Hola, em presento. Em diuen Juan José i soc de València, del País Valencià. Jo pateix de trastorn bipolar, he estat ingressat 2 vegades en l'Hospital Sant Francesc de Borja de Gandia i denuncia que ha patit tortures, perquè no es poden dir d'altres maneres. Han sigut contencions mecàniques i contencions químiques. He estat nugat a un llit durant tota una nit, me s'ha denegat aigua perquè diuen que bevia massa i diluïa el tractament. I després, com m'ha resistit d'alguna manera pacífica a que no em deixaren veure, m'han sedat, m'han xutat d'haloperidol i d'altres productes i, ells tranquils tota la nit i jo, quan m'alçava, tot pixat i que tenia que dutxar-me precís perquè m'havien deixat abandonat completament. Eixa és la meva denúncia. Això va passar fa uns anys, però tinc entès per companys meus que segueix passant. De fet, en Dani continua denunciant que està passant i que li està passant a companys d'ells en la clínica Llúria. Gràcies, companys. Salut i força.